nom Marcos Zaragoza Mayor. L'empresa és el Pòsit Gastronomia i Events de la Vila Joiosa. Nosaltres ja portem 11 anys com a negoci allí en la Marina Baixa. Ens dediquem al món de la restauració i de l'hospederia. Tenim un hotelet allí en la vila, tenim un càmping, tenim un restaurant allí en primera línia de platja de la Vila Joiosa, tenim un saló d'events allí en el club de tennis i a més, ara fa un parell d'anys van aterrar així a Sueca a este magnífic puesto, ¿no? Si parlem de l'hostaleria m'agrada tot. Si parlem del món de l'hostaleria, l'hostaleria per mi és una manera de fer feliç a la gent i evidentment el sector servicis en general dona felicitat, no? I en aquest sentit l'hospederia, la restauració és una manera de que la gent estiga feliç en un entorn agradable, en un entorn còmode i per a nosaltres és una forma de viure, no? Al final, reneixent de la Marina Baixa, allí tenim molta influència, l'economia té molta influència, el tema turístic, i sense ningú dubte això ens fa que hàgim nascut en aquesta impronta de servici, no? I per nosaltres és el tot. Així a Sueca vam vindre per casualitat. Allí, com ja vos ha dit, la idea de muntar esto allí va ser una cosa natural. Nosaltres venim de família hostelera i hotelera i han seguit els passos d'una manera ja més autònoma, no amb la família. I així va ser una casualitat. Entre els dos, tant la propietat de la finca com nosaltres volíem eixir d'allí de la zona i eixir de la zona de confort i anar a uns altres puestos i vam coincidir en que aquesta finca estava buscant un gestor, no? Ens vam posar d'acord, vam veure el puesto, tenia moltes possibilitats, té moltes possibilitats, li faltava coses a fer, faltaven coses a rematar, però van pegar un pas endavant i van vindre per aquí. El puesto, l'enclave és espectacular, jo crec que poques finques poden estar dins d'un parc natural, poques finques poden disposar d'una infraestructura com aquesta, uns salons on poden albergar a tercers comensals, uns jardins que, com podeu veure, són uns jardins prou espectaculars, un fumeral que la veritat és que li dona molta personalitat al puesto i no ens va costar massa tirar-nos cap avant, no? Vam fer un pas important, perquè l'empresa no és una empresa molt gran, és una empresa mitjaneta, però sí que volíem donar aquest pas de qualitat i aquest pas de volum, no? En aquest sentit, això, ens va sorgir l'oportunitat i van apostar. Van apostar en el 2019, van arribar així en juny del 2019 i, després va passar el que va passar i res, però sí estem amb moltes ganes, tenim molta il·lusió, ara estem acometent obres de reforma i de millora per a deixar la finca com toca i, molta gana.
Nosaltres el que oferim és, com ja vos he dit antes, és felicitat. Al final, nosaltres ja pots posar un puesto bonico, que evidentment fa falta, un entorn agradable, evidentment totes aquestes coses fan falta, però el que oferim és honestitat, amabilitat i al final l'entorn que sigui agradable. Quan uno ve així, té que passar-s'ho bé, és lo fonamental, no? Si no t'ho passes bé, per molt entorn que tingues, difícilment ho repetiràs, o parlaràs bé, o faràs, no? Entonces, en aquest sentit, és una impremta que tenim en l'empresa, que és fer somriure a la gent. I en aquest sentit, anem tots en sinergia, tots els empleats, anem enfocats a aquest destí, no? A aquest objectiu, que és que la gent estigui feliç i contenta. Nosaltres, per arribar al públic, evidentment, cada volta més es necessiten emplear moltes tecnologies noves, no? En aquest sentit, nosaltres tenim una aplicació en la qual gestionem tota la part interna de lo que és la finca, de lo que és l'empresa. I evidentment ens apoyem en tecnologies de plataformes que ens donen el servici, no? Com poden ser bodes.net o altres plataformes en les quals nosaltres estem, ells posen la tecnologia i nosaltres tenim la visibilitat que pertoca, no? Nosaltres, com a empresa mitjana, tampoc podem fer una despesa molt gran en temes de noves tecnologies, però sí que hi ha empreses que ens ofereixen aquesta tecnologia a un preu bo, no? Entonces, hi ha que saber adaptar-se també a aquestes històries. El que intentem aportar-li a la societat de Sueca i a la societat de la comarca, evidentment és tindre un espai agradable, un espai acorde en les necessitats que un event puga necessitar. I en aquest sentit, jo crec que en l'enclave on estem, enmig d'un parc natural, al poble de Sueca, tindre un negoci com este, en el qual la gent pot vindre, visitar i tal, doncs crec que podem aportar alguna cosa positiu, no? Jo crec que, evidentment, tots els negocis aporten riquesa i són necessaris per a la vida d'un poble. Sense economia no hi ha poble, no existeix poble, no existeix municipi, no existeix societat i evidentment, no sols nosaltres, jo crec que tot el comerç de Sueca li aporta vitalitat a un poble i això és fonamental. Sense economia no hi ha poble. Mira, donar consells a la gent perquè emprenga és una de les coses més complicades. A mi m'han convidat a anar a xerrades, les ha fetes i tal. Jo crec que la gent té que ser valenta. Jo crec que això és una tasca que les administracions tenen que atacar d'una manera decidida. Per molt que un emprendedor li pose passió a l'hora de contar-li a un xaval jove o a una persona major que vulgui emprendre, perquè no té per què ser sols un xaval, un negoci, si no s'ha mamat des de xocotet, és complicat. Jo crec que una de les coses que haurien, sense ningú dubte, d'ensenyar-se a l'escola des de ben xocotet és, sigues el que vulguis, però tingues també la possibilitat d'emprendre, no? Perquè si tots ens dediquem
a ser funcionaris, la societat morirà. Morirà i serà una altra cosa que no serà una societat que desenvolupe i es desenvolupa d'una manera òptima i jo crec que en ambició. En aquest sentit, hi ha que posar-li moltes ganes, hi ha que posar-li molta il·lusió, hi ha que posar-li moltes hores, però la satisfacció que es dona tindre un negoci, poques coses pot donar-te'ls. No? Un negoci que funciona, un negoci en el qual tu li dones a la gent que va el que necessita i la gent t'ho agraeix, no sols en diners, sinó t'ho agraeix en tindre un feedback en tu bo, no? I en fer amics, i en aquest sentit això dona molta satisfacció. Però torno a repetir, és importantíssim que les administracions públiques tiren una mà en aquesta història. Si no, jo crec que com a societat estem perduts. Arrima't, per nosaltres, és una associació important. Mira, jo sempre dic que, estic on estic, l'associacionisme és importantíssim. Jo crec que des de les administracions públiques, com dia abans, tenen que potenciar molt l'associacionisme. Com dia, un poble sense teixit empresarial no hi ha poble, no hi ha futur. No tens empleo pels joves, no tens riquesa pel poble. En definitiva, és difícil que un poble subsistisca. En aquest sentit, Arrima't o qualsevol associació d'empresaris el que ens dona és un suport tècnic, un suport de coses que tenim que comentar o tal, i al final això ens fa sentir-nos segurs. Nosaltres, la primera cosa que vam fer només arribar a Sueca va ser posar-nos dins de l'associació per conèixer un poc el teixit empresarial de Sueca, d'una altra manera també conèixer què proveïdors podien ajudar-nos a muntar, perquè evidentment això sense ajuda d'altres empreses és impossible de dur-ho a cap. No? I evidentment això ens ajuda a ser més grans, tindre aquesta xarxa d'empreses en la qual nosaltres poder apoyar-nos i elles poder apoyar-se en nosaltres, ens fan més forts. Ens fan més forts a nosaltres, fan més forts a Arrima't com a associació i fan més forts a la societat de Sueca i a Sueca com a poble. Jo crec que l'associacionisme és importantíssim per a la societat i pel poble i per l'empresari sense ningú dubte.